Hola, bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa vol incentivar l'activitat econòmica i ho vol fer amb l'aplicació de noves mesures fiscals durant l'any que ve i que s'han d'aprovar avui dijous. Entre elles figura una bonificació de fins al 65% en les parcel·les on s'implanti i mantingui una activitat econòmica nova o que sigui ampliació d'una ja existent en polígons pendents de desenvolupament. El consistori també promet reduir els tipus impositius de l'IBI als solars de valor més alt de la ciutat. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat avui dijous és el següent sumari. La Generalitat i l'Ajuntament amplien un conveni on aporten 3 milions d'euros més pel projecte d'esponjament de Can Anglada. El ple aprovarà la subscripció del nou acord amb l'Agència de l'Habitatge. Educació detecta un 30% més de sol·licituds per canviar de centre després de la preinscripció i matriculació dels darrers mesos. Un augment de la mobilitat interna que s'atribueix a la crisi. Fins l'1 de novembre, una quarantena de parades de castanyes s'instal·laran repartides per la ciutat. El preu és el mateix dels últims 14 anys. L'Ajuntament vol incentivar l'activitat econòmica amb noves mesures fiscals. La proposta inclou bonificacions a la creació d'ocupació, a l'impost de béns immobles, a la transmissió de parades dels mercats municipals i a noves cooperatives de treball, entre d'altres mesures. L'Ajuntament vol incentivar l'activitat econòmica i per això aplicarà noves mesures fiscals durant l'any que ve, que s'han d'aprovar aquest dijous. Entre elles, una bonificació de fins al 65% en les parcel·les on s'implanti i mantingui una activitat econòmica nova o que sigui ampliació d'una ja existent en polígons pendents de desenvolupament. Aquesta bonificació serà d'un màxim del 30% en polígons que ja estan plenament desenvolupats. L'única condició, en ambdós casos, és que l'activitat econòmica bonificada generi un mínim de 3 llocs de treball directes, almenys durant un any, i almenys la meitat indefinits. El consistori també promet reduir el tipus impositiu de l'IBI als solars de valor més alt de la ciutat, la majoria en polígons industrials. Un altre àmbit d'actuació és en la transmissió de parades als mercats municipals. Es bonificarà un 90% la taxa de transmissions quan es faci una societat en la qual el titular tingui almenys un 25% de participació. També es proposa una bonificació del 60% en les taxes de legalització d'activitats per incentivar la creació de noves cooperatives de treball entre persones emprenedores. Altres incentius per a l'activitat econòmica passen per bonificar l'inici de l'activitat econòmica, bonificacions pels joves emprenedors o bonificacions d'activitats mediambientals sostenibles. L'Ajuntament també treballa en una nova ordenança que unificarà la tramitació per a la legalització d'obres i activitats en un sol expedient. Avui tenim ple, doble ple, de fet, a l'Ajuntament de Terrassa, ordinari i extraordinari. Doncs bé, Generalitat i Ajuntament amplien la dotació per a l'esponjament de Can Anglada. El ple ha d'aprovar la subscripció d'un nou conveni amb l'Agència de l'Habitatge per ampliar les aportacions econòmiques en 1,5 milions cada administració. D'altra banda, l'Ajuntament reclamarà els diners també per a les Martines. La Generalitat i l'Ajuntament de Terrassa amplien un conveni per al qual aporten 3 milions d'euros més pel projecte d'esponjament de Can Anglada, que preveu l'enderroc de fins a 5 edificis. El ple aprovarà la subscripció d'un nou conveni amb l'Agència de l'Habitatge per ampliar les aportacions econòmiques en 1,5 milions cada administració. Els veïns afectats veuran com els treballs no s'aturen, tot i la lentitud del projecte. La idea d'aquest conveni, el que ens hem d'enorgullir o estar contents per la ciutat, és que dues administracions, en els moments que estem vivint de crisi, siguin capaces de tornar-se a posar d'acord per seguir aquest projecte, el projecte de l'esponjament, no deixar-lo aturat en el temps i continuar, doncs, amb aquest tercer bloc, dues escales més, i que els veïns vegin que el projecte no s'atura i que l'aposta de la ciutat és que realment aquestes famílies es reallotgin i que els pisos es puguin enderrocar i tenir, doncs, obtenir aquests espais lliures per millorar la qualitat del barri. Al setembre de 2012, la Generalitat i l'Ajuntament van posar 3 milions d'euros cadascun per enderrocar els tres primers blocs del projecte d'esponjament de Can Anglada. Ara, en 15 dies, començarà l'enderroc del segon edifici i a principis d'any es podria enderrocar un tercer després d'haver passat pel procés d'expropiació, reallotjament i indemnització de tots els veïns afectats. 300.000 euros del nou conveni serviran per acabar aquesta primera fase, mentre que els 2,7 milions restants permetran continuar amb els més de 116 habitatges afectats en edificis dels passatges de Prudència, Concòrdia i Constància.
D'altra banda, l'Ajuntament reclamarà a la Generalitat, abans de fer-ho per la via d'un contenciós, 300.000 euros que li deu per la millora de les Martines. Es tracta del retorn per un programa que el govern va impulsar el 2009 per la millora de les urbanitzacions i que la Generalitat va deixar de pagar dos anys després. Una nova ordenança implica els ciutadans en el bon ús de l'espai públic. La seva aprovació definitiva arriba en aquest ple d'octubre després que la majoria del consistori rebutgés les al·legacions i una proposta alternativa del Partit Popular perquè canviava l'essència i l'esperit de la normativa. La nova ordenança de bases de la convivència democràtica que ha de regular millor l'ús de l'espai públic preveu la creació d'un Consell Ciutadà format per 44 persones. Aquest Consell, presidit per la síndica de Greuges Municipal, estarà format per 22 membres escollits aleatòriament entre els ciutadans i 22 membres més que representin les diferents entitats i organitzacions implicades en l'espai públic, com ara associacions juvenils, entitats culturals o gremis professionals. Més que el càstig i la sanció, la nova normativa busca la complicitat amb el ciutadà. Hi ha dos elements claus que jo crec que pivoten al voltant d'aquesta ordenança, que no és tant l'aspecte punitiu, l'aspecte del càstig, que existeix, evidentment, però que aquí el que prima és el compromís de la ciutadania en retorn amb hores de compromís social i, per tant, amb entitats socials de la ciutat perquè hi hagi aquest benefici col·lectiu del bé comú i de l'espai públic. I després un altre aspecte, que és com això ha de pivotar al voltant de la transparència, de la participació i, per tant, la creació d'un Consell Ciutadà, que no dic Consell Municipal, sinó d'un Consell Ciutadà. Un altre dels aspectes de la normativa és que les possibles sancions pel mal ús de l'espai públic es podran pagar amb serveis a la comunitat. L'aprovació definitiva de l'ordenança arriba en aquest ple d'octubre després que la majoria del consistori rebutgés les al·legacions i una proposta alternativa del Partit Popular perquè canviava l'essència i l'esperit de la normativa. Terrassa vol que se li reconegui el tractament participatiu en la millora de l'accessibilitat. Per això es presenta els Premis Reina Sofia d'Accessibilitat Universal per obtenir un reconeixement a la tasca que es fa a la ciutat. Aquesta és la segona vegada que Terrassa opta aquest premi que atorga al Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. Terrassa es presenta als Premis Reina Sofia d'Accessibilitat Universal per obtenir un reconeixement a la tasca que es fa a la ciutat. L'Ajuntament ha elaborat un informe amb la majoria d'actuacions que s'han anat fent en els últims anys i des de tots els àmbits per fer de Terrassa una ciutat més accessible per a les persones amb discapacitats diverses. En el dossier que es presenta s'especifiquen actuacions que s'han fet tant en edificis públics i oficials, passant per les millores en el transport públic i fins a les col·laboracions amb projectes privats. L'Ajuntament es considera un referent pel tractament participatiu que fa de l'accessibilitat a la ciutat. Apostem molt fort i aquí jo crec que som un referent, és amb tot el tema com treballem. Nosaltres tenim un pacte per l'accessibilitat que es va signar a nivell de tota la ciutat i de totes les entitats i gent a títol individual, però tenim la taula de l'accessibilitat que ens trobem, una comissió específica que ens trobem cada mes i allà sí que no ens anem resolent temes puntuals, importants, els comerços, el transport, els taxis, tot el que va sorgint, doncs és una manera de treballar molt participativa i de col·laboració. Doncs tota aquesta experiència que portem a la ciutat l'hem aplegada en un document i ens presentem doncs, en aquests premis. De fet, Terrassa ja va obtenir un accèssit europeu l'any 2012 per la seva millora en tot tipus d'accessibilitat urbana. Aquesta és la segona vegada que la ciutat opta aquest premi que atorga el Real Patronato sobre Discapacitat, depenent del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat. El pressupost municipal per al 2015 es pot reduir un 1% respecte a aquest any. L'Ajuntament disposarà d'un milió d'euros més del previst gràcies a l'ampliació del termini de pagament de deute per la participació en tributs a l'Estat. És un dels punts del ple municipal que es fa avui. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques acollir-se a l'ampliació de reintegrament dels saldos deutors resultants de les liquidacions definitives de la participació en tributs de l'Estat dels anys 2008 i 2009. Aquest és un dels punts de l'ordre del dia del ple ordinari del mes d'octubre. El consistori terrassenc ha de retornar al govern de l'Estat 20 milions d'euros sota aquest concepte i per aquests dos anys. La meitat ja estarien pagats i ara disposarà de temps fins al 2028 per aportar la resta.
Per accedir a aquesta ampliació del termini de pagament, el govern exigeix a les administracions locals un seguit de requisits referents, entre d'altres, al nivell d'endeutament i al pagament a proveïdors. Terrassa compleix aquests requeriments i per això podrà acollir-s'hi. Per l'Ajuntament això suposarà disposar d'un 1 milió d'euros més de cara al pressupost de l'any que ve. L'equip de govern ja hi està treballant i, de moment, sembla que els comptes per al 2015 disminuirien un 1% respecte als d'aquest 2014. La previsió dels responsables municipals és fer-ne l'aprovació en un ple extraordinari a finals de novembre. El pressupost de l'any que ve inclourà una partida d'1,5 milions d'euros per abonar una paga extra dels funcionaris suprimida pel govern de Madrid del 2012. L'any que ve, l'Ajuntament tindrà altres obligacions de pagament amb l'Estat, en concret les referents a l'exercici 2013 i que suposaran una quantitat de 2.085.000 euros. I continuem parlant del ple del mes d'octubre previst per avui dijous. El ple extraordinari per aprovar les ordenances fiscals per l'any que ve, Convergència i Unió s'abstindrà. Els convergents terrassencs valoren positivament que s'hagin incorporat demandes que havien plantejat al llarg del mandat, però també lamenten que no se celebri el debat de forma conjunta al dels pressupostos municipals. El grup municipal de Convergència i Unió s'abstindrà en la votació del projecte d'ordenances fiscals per al 2015 que l'equip de govern presentarà per la seva aprovació en un ple extraordinari aquest dijous. La formació valora positivament que es congenin la majoria d'impostos, menys l'IBI, que no hi hagi una pujada lineal a les taxes i que es mantinguin aquelles de caràcter social. També destaca que s'hagin creat noves bonificacions lligades a la creació d'ocupació. Segons el regidor Pere Soler, aquestes són demandes que la seva formació havia presentat els últims anys. Amb tot, considera que encara hi ha recorregut per algunes bonificacions i fins i tot la gratuïtat d'algunes tarifes. Per això presentaran 7 esmenes al projecte d'ordenances. Volem ressaltar positivament tot això. Tot el que hem anat defensant al llarg, doncs, a nivell d'esmenes, en el llarg de tot el mandat, que no havien estat recollides fins ara, doncs ara, en aquesta nova proposta d'ordenances per exercici 2015, estan recollides. Hem perdut uns anys d'exercici, però finalment l'equip de govern ve a compartir amb el que ha defensat sempre aquest grup. Malgrat aquesta coincidència de parer, Convergència i Unió assegura que no podrà donar el seu vot a favor a les ordenances perquè desconeixen les línies mestres del pressupost de l'any que ve. Una vegada més, lamenten que no es faci el debat conjunt. Novament, tornem a fer el debat dels ingressos sense fer el debat de les despeses. Novament, ens tornem a trobar amb un ple extraordinari per parlar de les ordenances que van lligades als ingressos, que és allò que nosaltres estem demanant als nostres ciutadans per pagar determinades polítiques sense saber quines són aquestes polítiques. La coalició nacionalista critica que aquest fet va en contra de la transparència perquè no es permet un autèntic debat del que necessita la ciutat. I us parlem de l'increment de la mobilitat escolar dins la ciutat a causa de la crisi de moltes famílies. El Patronat Municipal d'Educació ha detectat un augment de les sol·licituds per canviar de centre mentre s'està a l'espera que la Generalitat construeixi 2 instituts i una escola. Augmenta la demanda per canviar d'escola fora de termini. La Regidoria d'Educació detecta un 30% més de sol·licituds per canviar de centre després del procés de preinscripció i matriculació dels últims 4 mesos. Un augment de la mobilitat interna que s'atribueix a la situació de moltes famílies a causa de la crisi. I per tant sí que es genera una mobilitat interna entre barris, no? Família que al llarg de l'any o del curs escolar ha canviat de domicili perquè el preu del lloguer o per raons X és més avantatjós en funció de la seva situació econòmica. Això té una conseqüència després directa de canvi de demanda d'escola pels seus fills, no? Aquest és un indicador i que hi ha un retorn a la ciutat, una certa mobilitat també de diferents poblacions de Catalunya cap a Terrassa, no? Aquest dimecres al vespre s'ha celebrat a l'Oficina Municipal d'Escolarització la primera reunió d'inici del curs del Consell Escolar. A la reunió s'ha presentat l'informe d'avaluació de la matrícula, així com la memòria del conjunt d'activitats. També s'ha tornat a reivindicar que la Generalitat compleixi els terminis per construir els centres escolars que Terrassa necessita. El creixement poblacional, el creixement demogràfic de la nostra ciutat té ja a la secundària, l'ensenyament secundari obligatori, doncs, un increment de demanda que no correspon, evidentment, al que ara tenim en quant a ofertes o en quant a construccions d'equipaments, no? Terrassa està pendent que la Generalitat construeixi els instituts de les Aymerigues i Can Roca i de l'escola Sala i Vedrines, tots 3 centres previstos en la planificació terrassenca i ara en diferents fases prèvies a l'inici d'obres.
I us parlem ara del polèmic projecte de mútua per construir una passarel·la sota el pont de Vallparadís. 26 entitats han signat el manifest en contra d'aquest projecte. Tres d'elles van presentar al·legacions i lamenten que el ple aprovés el projecte per unanimitat sense qüestionar-se res. Tots pensen que els 3 milions d'euros que costarà s'han de destinar a revertir les retallades i demanen un referèndum. 26 entitats han signat el manifest en contra de la passarel·la que Mútua vol construir sota el pont del Passeig i a favor de la transparència en la gestió hospitalària. Tres d'aquestes entitats, la Federació d'Associacions de Veïns, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública i Podem, van presentar al·legacions qüestionant que Mútua estigui en condicions d'assumir 3 milions d'euros quan el 2011 va sotmetre els seus treballadors a un ERO i els hi ha rebaixat el sou en un 30%. Creuen que aquests diners s'haurien de destinar a escurçar les llistes d'espera i a revertir les retallades. Tots els col·lectius signants del manifest volem una passarel·la de transparència en la sanitat de Terrassa lamenten que l'Ajuntament aprovés inicialment el projecte al ple de juliol per unanimitat, modificant fins i tot el POUM sense qüestionar-se res. Creuen que la paralització de la construcció d'aquesta passera és una petita victòria de la ciutadania, però que encara s'han de respondre amb moltes preguntes. No se sap en absolut quines intencions té Mútua en el pàrquing. No seria lògic que realment es dediquessin unes places a aquest pàrquing que gestiona Mútua, que tingués un cost més barat pel pacient de llarga estada de Mútua? Però voldríem saber en què gasten aquests diners i com. Perquè tens la sensació que entren per la porta 228 milions i desapareixen. Vull dir, ja no hi ha forma de saber en què els gasten. Que potser els gasten bé, no ho sé. El que demanem és transparència, que facin una auditoria que sigui pública, evidentment externa. Paralizan el proyecto, pero también nos gustaría saber qué es lo que opina el alcalde como primer edil del ayuntamiento acerca del proyecto de la pasarela. Els signants del manifest valoren l'obertura d'un procés de diàleg, tot i que assenyalen que arriba tard, i reafirmen la seva oposició a la passarel·la. Si finalment s'aprova el projecte, aquestes entitats demanen que se sotmeti a un referèndum o a una consulta. A més, convoquen la ciutadania a una manifestació prevista pel 27 de novembre. Ja es poden demanar fins al 20 de novembre horts municipals a les finques de Mossèn Homs i Can Casanovas. Com a novetat, l'assignació de les parcel·les es farà tenint en compte el col·lectiu destinatari, afavorint les persones que estiguin a l'atur o que tinguin ingressos reduïts. El sorteig serà el 18 de desembre. Ja està obert el termini per presentar sol·licituds per a l'ocupació de parcel·les dels horts municipals. Es podran presentar fins al 20 de novembre i es tindran en compte les condicions socioeconòmiques dels demandants, afavorint les persones que estiguin a l'atur o que tinguin ingressos reduïts. Així, un 90% dels horts es repartiran entre jubilats, persones amb ingressos inferiors a l'indicador de nivell de renda de suficiència de Catalunya o joves menors de 30 anys en atur. Un 20% de les parcel·les seran per a la resta de la ciutadania i el 10% restant per a entitats, col·lectius i centres educatius. L'Ajuntament ha aprovat el plec de clàusules per regular l'atorgament de llicències per a l'ocupació i ús temporal de les parcel·les dels horts municipals de les finques de Mossèn Homs i Can Casanovas. A les dues finques hi ha un total de 167 parcel·les de conreu d'entre 100 i 150 metres quadrats. Els sol·licitants han de ser majors d'edat i empadronats a Terrassa i no disposar de cap altre hort o terreny de conreu. Les llicències s'atorgaran per sorteig el dimecres 18 de desembre a les 12 del migdia al Centre Cívic Abelí Estranger per un període d'un any prorrogable fins a un màxim de 5. L'actuació que s'emmarca dins de les accions per a la millora de l'anella verda té com a objectiu afavorir l'ocupació de persones que utilitzen l'espai com a zona de lleure, així com per a l'obtenció d'una font complementària d'aliments de producció pròpia. Per a entitats i col·lectius, aquesta mesura es configura com una eina educativa, social i ambiental. A la vida cal ser competent, ser honrat i tenir empatia comunicativa. Aquests són els tres pilars bàsics que ha de tenir un bon professional. Ho diu la monja i activista Teresa Forcades. La teòloga ha estat l'encarregada d'inaugurar el curs de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. La monja benedictina i teòloga Teresa Forcades ha estat la convidada a la inauguració del nou curs acadèmic de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa.
L'acte ha tingut lloc a la sala d'actes de l'Escola Industrial, on també hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Els alumnes han escoltat amb atenció la xerrada de Forcades, que ha dedicat una hora a explicar als joves estudiants en què consisteix ser un bon professional. Per la monja hi ha tres pilars bàsics: ser competent, ser honrat i tenir empatia comunicativa. D'altra banda, hi ha factors ambientals que incideixen en el desenvolupament de qualsevol feina i els que Forcades ha centrat bona part de la conferència. En primer lloc, el professional ha de tenir una visió de conjunt d'allò que està fent. Però hi ha obrers no qualificats que reflecteixen el que Charles Chaplin ens ensenya a temps moderns, no? Que tu et diuen, escolti, vostè posis aquí en aquesta línia i vostè li toca anar girant un cargol i això és la seva feina. Pot ser que facis aquesta feina i no sàpigues ni d'on va aquell cargol que tu estàs collat, diguéssim, que no sàpigues ni per què és, ni a què pertany aquell cargol. En segon lloc, Forcades ha criticat que en la majoria dels casos s'imposi el criteri productiu i econòmic per sobre de la qualitat. O sigui, que tu pots en 8 hores produir molt o produir menys, però que a tu se't valori el treball que has fet per la producció que has fet, ja entrem dintre d'una d'aquestes relacions que acaben constrenyent a la persona i fent que treballi amb aquest, diríem, aspecte alienador que fa que tu hagis de fixar-te en la producció i no en la qualitat. Finalment, la teòloga ha subratllat que en una societat ideal les decisions les haurien d'executar els mateixos que les prenen, i aquest és precisament, ha dit, el dèficit que tenim en la nostra. I marxem cap a les esglésies de Sant Pere. El retaule del Sant Abdó i Sant Nen estan de nou a l'església de Santa Maria. Com a conseqüència de les obres de rehabilitació de la Seu d'Ègara, es va retirar per tal de fer-hi diverses tasques de manteniment. Aquesta setmana ha començat la seva col·locació. El retaule dels Sants Abdó i Sant Nen, coneguts també com Sant Nin i Sant Non, torna a l'església de Santa Maria, on havia estat els darrers anys. Arran de les obres de rehabilitació de la Seu d'Ègara, es va retirar i se li han fet certes tasques de neteja i restauració, entre d'altres coses per corregir l'aixecament de la pintura. Un cop acabada la restauració, aquesta setmana han començat els treballs de col·locació de la peça al transsepte de l'església amb un nou suport metàl·lic. Van a càrrec del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya amb la col·laboració del Museu de Terrassa i la parròquia de Sant Pere. Hi ha intervingut un equip interdisciplinari de professionals format per conservadors restauradors, químics, fotògrafs, científics i una radiòloga. El retaule està dedicat als sants prínceps de Pèrsia, Abdó i Sant Nen, patrons dels pagesos que van ser martiritzats i degollats a Roma al segle III. Es tracta d'una peça perfectament conservada i que va ser encarregada a l'artista Jaume Huguet el 1458. Des d'aleshores, el retaule ha anat passant per les tres esglésies de la Seu d'Ègara, però bona part dels darrers 100 anys els ha passat a Sant Miquel. És considerada una obra mestra del gòtic català. La part inferior de l'obra està dedicada als germans metges Sant Cosme i Sant Damià. Al retaule també hi ha escenes de la crucifixió de Jesucrist i els escuts de Terrassa i Barcelona. Canviem de tema. Arriben les castanyes i arriben amb temperatures poc característiques de la tardor. Una quarantena de parades s'instal·laran fins al dia 1 de novembre repartides per tota la ciutat amb preus estables des del canvi de segle a uns 10 euros al quilo. A mesura que s'acosta a Tots Sants, les castanyes fan acte de presència als carrers de la ciutat. De fet, la tardor és sinònim de castanyes i moniatos. Amb el canvi d'estació es tornen a consumir els productes de tardor, malgrat que en els darrers anys el fred arriba amb retard. Portem una setmana i la veritat que molt bé, amb la calor que fa i tot això, i la gent segueix venint. No s'acosten al foc, però compren igual. Quan s'apropa la castanyada sempre és mig o un quilo, o faran càrrecs de 20, de 30, de 15, i ja bueno, quan comencem de primeres és un quart sempre. Fins l'1 de novembre una quarantena de parades com la tradicional de la Rambla s'instal·laran repartides per la ciutat. El preu el mateix dels últims 14 anys, a 10 euros al quilo, i el truc, l'experiència en la cocció. L'experiència que tinc. Home, porto... Sembla que sóc jove, no? Però porto 15 anys fent castanyes. Tinc 31, o sigui que són anys d'experiència. Per molt bona que sigui la castanya, tens que tenir bona mà per fer-les. Això i quin és el truc, per fer-ho? No sé, a mi em va ensenyar bé la meva àvia.
A més, tant les castanyes com els moniatos es fan servir a la cuina per les salses i els acompanyaments. La castanya és un producte que té menys calories que els fruits secs i per les seves propietats s'assembla més als cereals. Porten vitamines A, C i E i també la B1 pel sistema nerviós i la B6 per al cervell. Té hidrats de carboni, ideals per esportistes i estudiants, i potassi pels hipertensos. Si parlem de castanyes, obligat és parlar també dels panellets, tal com mana la tradició de les dates. Els pastissers asseguren que es mantenen els preus de l'any passat, és a dir, entre els 40 i els 52 euros al quilo. I a més, defensen que el massapà del panellet està fet exclusivament amb ametlla i sucre. El panellet és el dolç estrella de la tardor. Les pastisseries ja fa dies que els exposen als aparadors i la demanda més gran arriba just per Tots Sants, quan comparteixen taula amb les castanyes. Les previsions del Gremi de Pastisseria de Barcelona i Província és que les vendes siguin, si fa no fa, les mateixes que l'any passat. De gustos, colors i formes cada vegada n'hi ha més, però el que segueix triomfant any rere any és el de sempre, el de pinyons, molt per sobre d'altres com d'ametlla i coco, que també tenen els seus seguidors. Els atrevits poden optar pels de cafè, cirera i mojito. El preu mig dels panellets també és similar al de l'any passat i oscil·la entre els 40 i els 52 euros al quilo. Una safata variada com aquesta ens costarà uns 20 euros. Per exemple, de pinya, ¿vale? Xocolata amb cacau per dins. La base és massapà, tota. Llavors, el de coco, el de massapà amb festuc per dins, el de llimona, el de cafè, el de codony, gema, maduixa, ametlla, ja està. El Gremi insisteix en la qualitat i l'artesania del panellet elaborat amb la denominació especialitat tradicional garantida. Nosaltres és que ens diferenciem per això, per la farina d'ametlla, ametlla bona d'aquí, el pinyó d'aquí. Clar, pots trobar en un súper que sigui pinyó de xino, saps? Que posin patata, que... Clar, tot això. Les pastisseries agremiades asseguren que el massapà del panellet estigui fet exclusivament amb ametlla i sucre prescindint de la fècula, la poma i altres additius. La seu de l'Arxiu Històric de Terrassa ha estat el punt triat aquest dimecres a la tarda per la ponència històrica sobre la producció vitivinícola i de cava a la nostra ciutat. Joan Soler, director de l'Arxiu Històric de Terrassa, ha estat l'encarregat de fer la ponència que portava com a títol La història desconeguda de Pau Galí, el primer productor de vi escumós català. L'acte també ha servit per inaugurar la mostra documental que es pot visitar al mateix Arxiu Històric. L'activitat formava part de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins i ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. Els números del Terrassa Futbol Club en les 10 jornades disputades són clars. Presenta el segon millor atac i millora les prestacions en defensa. L'escalada de l'equip a la classificació no s'entendria sense les últimes 5 victòries consecutives. El conjunt agarenc és l'únic que ha sumat els últims 15 punts. L'escalada del Terrassa Futbol Club a la classificació no s'entendria sense els números que presenten les darreres 5 jornades. El conjunt de David Pirri és l'únic que ha sumat els 15 últims punts disputats, partits que han servit per consolidar el joc de l'equip. La millora defensiva s'ha fet palesa les últimes setmanes. Només 3 gols en 5 partits mostren la solvència en defensa dels terrassencs, que en els primers compromisos encaixaven gols amb molta facilitat, sobretot perquè mai hi havia una línia defensiva consolidada, especialment la parella de centrals, amb les expulsions de Sergi Pérez i Pere Sagarra. Ara, amb 11 gols, el Terrassa va camí de ser una de les millors defenses del campionat. L'altra variable que explica la trajectòria ascendent de l'equip és el gol. De no veure porteria en els 3 primers compromisos de Lliga, a marcar 15 gols en les últimes 5 jornades, a una mitjana de 3 dianes per partit. Amb 17 gols, els de David Pirri tenen el segon millor atac del campionat. I el que és més important, la responsabilitat està molt més repartida després que Jaime fos l'únic en marcar en els primers partits. Bueno, ahora se están dando que se están materializando esas ocasiones de gol, pero pienso que desde el primer momento se están generando esas ocasiones, que eso es lo importante y en definitiva es lo que buscamos a través de la posesión, pues que lleguen esas ocasiones y si encima pues se materializan y como es el caso, las están materializando pues diferentes posiciones, diferentes jugadores, los goles de la plantilla están muy repartidos, pues eso es muy positivo porque no solamente tienen que contrarrestar el equipo rival.
a un jugador, sinó a varios, y eso lo hace más difícil. Coincidència o no, les victòries han arribat amb el fitxatge de Víctor Merchant, que ha donat un plus de qualitat a l'atac de l'equip. Creo que es casualidad. La verdad es que están saliendo las cosas bien, estamos ganando, pero creo que tenían que llegar tarde o temprano con el equipo que hay, las victorias. Muy bien, muy a gusto, ¿no? Desde el primer día los compañeros me acogieron bien, el míster me dio confianza y la verdad es que estoy muy, muy contento y espero seguir así. A un punt dels llocs de play-off, el Terrassa podria ocupar places de promoció d'ascens si guanya aquest diumenge al Figueres. La situació esportiva que viu el Terrassa Futbol Club contrasta amb la situació convulsa que viu l'entitat des del punt de vista institucional. Dissabte els jugadors i cos tècnic havien de cobrar l'última nòmina, però no va ser així. Ha estat aquest dimecres a la tarda, abans de l'entrenament, quan la plantilla ha rebut la meitat de la nòmina. Jesús Fernández ha pagat només el 50% del sou i assenyala que l'altra meitat correspon al Futbol Base Terrassa, tal com està estipulat. Els responsables de l'entitat formativa s'havien encarregat de pagar part de la nòmina fins fa uns mesos, però ara la gestió és independent i demanen al president del Terrassa i màxim accionista de la Societat Anònima Esportiva que presenti els números del club per veure els ingressos i les despeses que hi ha. També l'Ajuntament ha demanat un estat dels comptes del Terrassa a Jesús Fernández. Hi ha, per tant, preocupació dins la plantilla per al futur incert que es pot presentar a partir d'ara. La gente está preocupada porque lee muchas cosas en la prensa y hay mucha información diferente, pero mira, realmente entra aquí dentro del campo y se olvida de todo, ¿no? A partir de ahí, poco a poco, nosotros en nuestra faena vamos a estar desconectados de todo y cada domingo. El equipo está muy enchufado, el equipo está trabajando sin abrir la boca, está hablando dentro del campo, creo que nos toca a nosotros. A partir de ahí, los problemas que pueda haber arriba institucionalmente o de club, creo que hay otras personas que tienen que solucionarlo antes que nosotros. Nosotros simplemente estamos en medio, a lo mejor, de dos planteamientos diferentes en el club y a partir de ahí, pues, lo que nos toca es hablar en el campo. Yo pienso que estar así en esta situación, pues, no es bueno. Nosotros nos intentamos abstraer de todo esto, intentar no leer, intentar que no recibamos esos inputs de información que no son positivos para nosotros. Y lo único que nosotros pedimos es que los que se nos comprometió, la persona que nos dio su palabra, de todo lo que pedimos, que la cumple. Lo peor de todos es en el fútbol y a los jugadores es que se les engañe. Y eso es lo que nosotros no queremos. Victòria de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba en el segon amistós disputat aquest dimecres contra Argentina, en aquest cop a les instal·lacions del Club Egara. L'equip espanyol guanyava per 4-2. El combinat de Fred Soller ha millorat i molt la imatge respecte al partit de dimarts i s'ha col·locat amb un 3-0 a favor, amb dos gols de Gavi de Banc i un altre del terrassenc Roc Oliva. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans, però la selecció sud-americana ha reaccionat en el tercer quart. Gonzalo Peillat, de penal córner, i Pedro Ibarra han retallat distàncies. Quan semblava que podria arribar l'empat d'Argentina, el terrassenc Pau Quemada ha fet el 4-2 des del punt de penal. Així doncs, primera victòria de l'Espanya de Soller, que aquest dijous, a les 12 del migdia, ha tornat a enfrontar-se a l'Argentina en el tercer i últim amistós. El Club Natació Terrassa ha arribat a un acord amb Bricomart, empresa de distribució i venda de productes per a la construcció i la reforma, pel qual es converteix en el patrocinador del primer equip masculí de bàsquet. Aquest dimecres a la tarda s'ha formalitzat aquest acord a les instal·lacions de l'àrea olímpica, que contempla elements de promoció i visibilitat de l'empresa dins el club. Tanques, vinils a les pistes de pàdel i d'altres suports publicitaris en diferents espais del club portaran el nom de Bricomart. L'empresa, que pertany al grup ADEO, compta amb 11 magatzems arreu d'Espanya, un d'ells a Sant Quirze del Vallès. Es dedica a la distribució i venda de productes per a la construcció, tant per a professionals com per a particulars. Club Natació Terrassa i Bricomart han destacat la vàlua d'aquest acord per a totes dues parts. Agrair a Bricomart el gest que ha tingut de poder apostar per nosaltres i al Club Natació Terrassa, al seu servei de màrqueting, poder tenir alguna ajuda més a l'hora de poder encabir el pressupost de la secció, perquè és molt difícil, com deia el Jaume, els temps que corren, poder tenir ajudes externes, i llavors estem molt contents. A més a més, això ens dona per anar creixent. Nosaltres com a secció estem creixent cada any, creixem una mica més, però amb passos petits, com el club, però passos ferms, i estem en el camí correcte, penso. Estem molt agraïts de poder col·laborar amb el patrocini de la secció de bàsquet del Club Natació.
un club històric dintre de la ciutat de Terrassa i dintre del Vallès Occidental. La decisió de col·laborar amb el club està vinculada amb el nostre target de client, un client molt afí a l'esport i a la premsa esportiva. Amb aquest acord entre el Natació Terrassa i Bricomar tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat al canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també per internet, a terrassadigital.cat. Bona tarda.